El client que teniu generalment són del barri, del Clot. I en quina llengua us relacioneu amb ell? Bé, normalment sí, la majoria de clients estan en un radi d'un quilòmetre i mig d'aquí. La majoria són del districte. Sí que en venen de fora, inclús de fora de Barcelona també, però no, el 90% són del barri o del districte, sí. D'entrada, doncs, parlem en català i mirem de mantenir-ho, perquè pensem bueno, que està bé, no?, poder parlar amb la llengua que a tu t'agrada i l'altre que em respongui com li vagi bé també, que no hi ha més problema. La tenda ve d'un negoci familiar o va ser una iniciativa teva? No, no, que va. La mare és mestressa de casa i el pare donava classes a un institut i jo vinc de l'educació especial. I llavors passa que la mecànica sempre ens ha agradat i quan vam veure la necessitat de fer algo que no fos una penya en plan competició, doncs vaig buscar amb un amic que era professor de mecànica de l'automòbil i ens en vam anar a Amposta, que meus pares són d'allà. Allí vam aprendre l'ofici de bicicleta, més exactament, i a partir d'aquí vam muntar tota la historieta. Tens la sensació que el català ha perdut pes en les converses del dia a dia? Per exemple, en el cas d'aquest establiment, quan entra la clientela? En aquest establiment la gent sap que parlem en general en català i ve molta gent que no ho és i s'esforça i realment els hi agraïm molt, no? Perquè se'ns fa difícil poder anar per Barcelona mateix i parlar en català i que la gent et respongui. Llavors, quan ves la gent que no és catalanoparlant i et ve aquí i t'ho parla, doncs ens sentim molt agraïts. Has posat en marxa alguna iniciativa per afavorir l'ús de català al teu negoci? Per exemple, hem vist que tens a la pàgina web en català. Els programes que tenim fets d'informàtica ens el fa un amic, el Rafael, i on està tot fet en català. Però bueno, si ve una persona que no ho entén, doncs jo li escriuré, en comptes de pujar, no sé, purgar caixa pedaler, doncs li posaré el radiador, no li va molt bé. I ja està, tampoc passa res per escriure que ho pugui entendre, a mi faltaria, no? Què creus que es pot fer com a comerç per afavorir l'ús del català en el barri? Jo penso que l'important és que ens parlem i si ens entenem, doncs endavant, i si no, doncs canviem. Però jo començo a parlar en català doncs, perquè em resulta més fàcil i perquè veig que el castellà tenim la sort que és molt fort pel món, nosaltres viatgem i en castellà t'hi pots moure bastant bé i en canvi el català està desapareixent, no? Doncs bueno, per això el recolzem més.